Com cada any, és un plaer poder fer la presentació del Barcelona Open Bank de Sabadell en l'edició 59 del trofeu Conde de Godó. Aquest trofeu significa coses molt importants per la nostra ciutat i per això em sembla que és el millor lloc per presentar aquest trofeu. S'ha passat la nit volant des d'Abu Dhabi, on a nit li van lliurar el trofeu al millor esportista del món, l'any 2010, el Laurus. Rafa, gràcies, l'enhorabona i un aplaudiment per ell, si us plau. Lloc, Reial Club de Tenis Barcelona, les dates del 18 al 24 d'abril, és a dir, Setmana Santa. És un gran plan anar a veure tenis al Tenis Barcelona. La història i la força del tenis espanyol tenen unes arrels molt profundes a la ciutat de Barcelona, seu de la Real Federació Espanyola de Tenis i seu des de fa més d'un segle de grans aconteixements internacionals del nostre esport. I sempre amb el Real Club de Tenis Barcelona a primera línia de compromís. Avui és una emoció especial veure tota aquesta gran família del tenis aplegada a aquest saló de cent per ser testimonis del primer punt d'una nova edició del Barcelona Open. Sé que les tres paraules més escoltades al tenis són joc, set i partit, però si parlem de Barcelona, de tenis i del Real Club de Tenis Barcelona, les tres paraules que millor defineixen el Barcelona Open Bank de Sabadell, Trofeu Conde de Godó, són joc, set i èxit. En el torneig Barcelona Open Bank Sabadell, el banc està unit i compromès en primer lloc amb la ciutat de Barcelona. Jo crec que això ha estat entès així. Com vostès saben, aquest patrocini s'estén de moment fins a l'any 2015 i representa per un cantó la materialització d'aquest compromís i una manera decidida de projectar la ciutat de Barcelona cap enfora. És una de les grans festes anuals de Barcelona, també és la gran festa per Banc de Sabadell. Ens hem esforçat perquè aquest Open sigui una gran cita, un gran lloc de trobada pel tenis mundial i al mateix temps un gran lloc de trobada per barcelonins i per altres persones de Catalunya que venen a disfrutar d'aquesta festa i venen a disfrutar d'aquest gran esdeveniment esportiu. També els he de dir que nosaltres aprofitem aquest torneig, aquest esdeveniment, per donar i per fer altres activitats del banc. Com saben, donem 50 euros per cada ells que fan i que en fem partícip a unes ONGs que han estat escollides. Aquestes ONGs a vegades són ONGs àmpliament conegudes i a vegades són ONGs que també intentem nosaltres donar a conèixer perquè estan fent una labor social. Al principi, quan vam veure que coincidia amb Setmana Santa, vam començar en certa manera a patir, però després, i sobretot veient una mica la reacció de gent de fora, jo crec que probablement serà una oportunitat perquè en una setmana sense escoles que les famílies tinguin la possibilitat de venir a gaudir tenis sense pressa. Aquest any m'agrada ressaltar un fet, diria que històric. Per primer cop en el nostre torneig, Televisió Espanyola i TV3 han signat un acord de col·laboració per la qual coproduiran la senyal televisiva. Això farà, sens dubte, que ens donarà una millor i més gran cobertura del nostre torneig. De fet, Televisió Espanyola s'ocuparà de produir tot el que passi a la pista central i el que és també una novetat, es cobrirà per primera vegada la pista 1, que ho farà TV3. De fet, les televisions s'han compromès durant els primers dies de torneig a fer 4 partits diaris cadascuna. Tota la zona d'estants del carrer Bosch i Gimpera que circunda les instal·lacions del club seran obertes per primera vegada al públic sense entrada, o sigui que és una vocació d'intentar apropar aquest torneig també a la ciutat. Aquest any hi ha una particularitat, hem avançat una mica la presentació del torneig perquè evidentment podíem gaudir de la presència del Rafa i després comptarem amb dos tenistes, amb dos top 5, un és el Rafa, un altre serà el Soderling, que actualment és el número 4 del món, subcampió de Roland Garros. Després comptarem també amb el David Ferrer, que actualment és el número 6 del món, un jugador que estima molt aquest torneig i que sempre ve aquí a disfrutar i a donar-ho tot.
I després tindrem el Thomas Berdych, que és el número 7 del món, finalista a Wimbledon, amb la qual cosa tenim, de moment, tenim 4 jugadors que estan dintre dels 10 millors. Penso que és una llista molt important i després hem de ser conscients que tindrem a tots, a la gran majoria dels jugadors espanyols, que per ells sempre és un torneig especial, un torneig emocionant, un torneig on tots intenten guanyar i es deixen la pell a la pista, que això és d'agrair, no? No queda res més que en el món de l'esport, acceptar els moments tan positius que ha passat com els negatius que ha pogut passar aquestes darreres setmanes amb la mateixa tranquil·litat i amb la mateixa il·lusió de seguir treballant, de seguir fent feina per seguir estant allà on a mi m'agradaria estar, no? I això és el que estic. Suposo que després de l'última prova d'avui de matí tot ha anat bastant bé, aquesta setmana ja començaré i la veritat que confio estar en plenes condicions per la eliminatòria de Copa Davis, si és que em vol convocar el capità. No sé si et convocarà el capità. Haver viscut tots els Godós per la televisió, haver estat mirant el Godó des de petit aquí, sempre és un somni poder arribar a jugar al Godó, no? Arribar a jugar allà va ser algo realment molt guapo, però quan el 2005 vaig poder guanyar el primer és un somni fer realitat, no? Per qualsevol espanyol és el torneig que té més història i per tots nosaltres és un torneig molt, molt especial. Catalunya viu en un moment dolç, esportivament parlant, i des de la Secretaria General de l'Esport volem reforçar aquesta posició de privilegi donant suport als nostres clubs, esportistes, federacions, a treballar amb les millors condicions. El torneig Comte de Godó és un referent en l'organització d'esdeveniments internacionals de primer nivell, destinats a l'èlit d'aquest esport, però també té una vessant social molt important. Durant la setmana de competició, milers de persones de totes les edats i condicions passen per les instal·lacions del Club Tenis Barcelona i es contagien de la vistositat i l'espectacularitat del tenis, un esport amb llarga tradició a Catalunya i que ens ha donat moltes alegries i grans esportistes.